La Casa de les Aigües té un valor patrimonial, és de l'època modernista, dissenyada per l'arquitecte Pere Flaqués, de cap allà l'any 1915. Era un lloc molt important per les aigües de Barcelona, es recollien les aigües de Montcada, es purificaven i servien a tota la zona nord, abastien a la ciutat de les aigües. I per nosaltres, pel districte de Nou Barris, les aigües, per tant, és un bon símbol també del districte. A més, també tenim previst unir-la, perquè hi ha un túnel que connecta amb el districte de Sant Andreu. Ara, en aquest moment, ja l'havem habilitat una escala perquè es pogués fer una ruta determinada sota unes condicions molt concretes, però ara volem que aquestes rutes es puguin fer de forma més o menys regular i formi part doncs, de tot aquest patrimoni artístic cultural. I a més, volem que serveixi per tots els veïns i veïnes de Nou Barris i que serveixi per donar-los un nou ús a l'aire lliure o a la zona d'equipaments i puguin, doncs, per tant, formar part de l'ús habitual i del gaudi dels veïns de Nou Barris.